Hola, nens i nenes, les mestres d'educació infantil, la Mireia, la Nuri, la Lídia, la Marialba, la Núria, la Judit, la Laia i jo us trobem molt a faltar i és per això que us explicaré un conte. Ja sabem que sou molt espavilats i que ja sabeu què és el conte de Sant Jordi. Doncs sí, però aquest conte és una mica diferent al que tots coneixem. Atents i atentes. El conte es titula Sant Jordi a la cova del drac. Diu que temps era temps, quan els ocells tenien dents, a la bonica població de Montblanc, la gent era molt feliç durant la setmana. Estaven molt contents el dilluns, el dimarts, el dimecres, el dijous i el divendres. Però els caps de setmana, el dissabte i el diumenge, vivien atemorits. Passaven molta por. Expliquen que a les afores del poble hi vivia un drac molt ferotge que dormia de dilluns a divendres. El dissabte despertava i s'enduia cap a la seva cova tot allò que trobava pel davant. Només s'aturava el diumenge quan es ponia el sol. Cada divendres, la gent de Montblanc s'agrupava davant del poble, guiats pel seu rei. Allà preparaven el tiberi pel drac, el bestiar, les vaques, les ovelles, les gallines i els porquets. També li deixaven verdures i fruita. Així evitaven que aquell drac se'ls mengés. Però un bon dia, tot el menjar es va acabar. Ja no quedaven vaques per munyir, ovelles per esquilar, porquets per alimentar, gallines per pondre ous. Ni verdures ni fruites. Tot s'havia acabat. I el rei, ben preocupat, es va posar a pensar i va trobar una solució. Se'n va anar a buscar els soldats i els hi va dir: «Escolteu-me, soldats, prepareu-vos. Heu d'anar a la cova del drac i ajudar a que això s'acabi. Ja estem farts que ens deixi sense menjar aquest drac». I en aquell moment els soldats es van enfilar a dalt dels cavalls i se'n van anar cap a la cova del drac, tots seguint el camí. Quan van arribar a l'indret on vivia aquell drac ferotge, els soldats es van sorprendre, perquè els hi va semblar un lloc molt agradable i molt estrany alhora, perquè el primer que van veure va ser una taula parada amb plats, gots i coberts. Allà semblava que s'hi anava a fer un gran tiberi i... Escolteu, els soldats es miraven entre ells i no entenien res de res. De cop i volta va aparèixer el drac. El drac portava un davantal de color rosa i es va apropar a un per un per dir-los que s'haguessin a la taula llarga. El drac va marxar.
morts de por li van fer cas, es van asseure i es van esperar. De cop i volta va aparèixer el drac amb 3 plats suculents d'estofat de vedella amb patates. Feia molt bona olor. I els soldats van estar esperant que el drac els donés pas per començar a menjar. Proveu, proveu, a veure què us sembla. Els 3 soldats van començar a menjar. Caram! Doncs això està boníssim! Jo no havia provat mai res tan bo, li va dir aquest soldat. Escolta, drac, t'he de felicitar. Això està molt, molt bo. Jo crec que et mereixes una estrella Michelin, li va dir el soldat més gran. Llavors, el drac es va posar supercontent. Va començar a donar vots per la taula. Superfeliç. I els va dir que ja era hora de que anessin a la seva cova a provar els seus plats tan suculents. Com que els soldats no tornaven, la gent de Montblanc estava convençuda que el drac se'ls havia cruspit. Tots van tremolar de por. Aleshores, el rei va tenir una idea. Cada dia donarien una persona al drac i així els altres, mentrestant, se salvarien fins que trobessin una solució. La princesa, que era molt valenta, no hi estava d'acord i va decidir fer trampes. Va posar el seu nom a totes les butlletes i, és clar, el dia del sorteig va sortir escollida ella. La princesa va pujar dalt d'un cavall i es va allunyar, mentre tot el poble plorava. Quan la princesa va arribar a la cova del drac... Però què ha passat amb els soldats del meu pare? I va passar per totes les panxes dels soldats que hi havia al terra fins a arribar a la porta del drac. Drac, on ets? Va cridar. Aquí, sóc aquí, que estic fregant els plats. I el drac va sortir. La princesa estava molt enfadada. Escolta, drac, què ha passat amb els soldats del meu pare? Princesa, no t'enfadis. Sí, sí que m'enfado, vull una explicació. I llavors li va dir, mira, vine. I la princesa se'l va quedar mirant i el drac li va dir, espera, vine cap aquí. Mira, senta't aquí a la cadira i mira quins cargols més bons que t'he preparat. La princesa no en tenia res i va dir, uns cargols, sí, prova'ls. I la princesa en va agafar un i se'l va menjar. Però si és boníssim, drac! Espera, li va dir el drac, segueix menjant. I va agafar l'altre i se'l va menjar. Boníssim! I la princesa va baixar de la cadira i li va dir, saps què, drac? Et vull demanar una cosa. I el drac li va dir, què? Saps què? Que vull ser el teu ajudant de cuina. Ensenya'm. I el drac, supercontent, li va dir, oi tant, vine. I els dos van anar cap a la cuina. Mentrestant, el rei, en el seu castell, estava molt i molt preocupat i molt trist perquè els seus soldats no arribaven de la cova del drac amb la seva filla. Per això va triar els consellers més fidels i els va convocar per veure si podien solucionar aquell problema. Consellers! La meva filla està a la cova del drac i els meus soldats encara no han tornat. Què podríem fer per solucionar aquest gran problema que tenim? Pensem-hi tots i trobarem la solució. Però els consellers van estar tot el dia amb el rei pensant solucions i mirant llibres antics, però no trobaven cap solució. Fins que
un dels consellers va dir: «Ja ho sé! Eureka! Quina gran idea crec que he tingut! Perquè no cridem al cavaller Sant Jordi, que és tan valent, perquè vagi a la cova del drac?» «Oh, i tant! Quina bona solució! Doncs cridem-lo!» «Hola a tothom! Soc el cavaller Sant Jordi, ja estic aquí!» «Sant Jordi, necessito la teva ajuda. La meva filla encara està a la cova del drac i els meus soldats no tornen. Has d'anar tu a buscar-la.» «Però és que jo... no necessito cap pèrdua de temps més. La meva filla està en perill. Necessito que tu hi vagis.» «Vine. Té, Sant Jordi, amb aquesta espasa seràs invencible. I té aquest cavall per anar el més ràpid possible a la cova. Adéu-siau. Et desitjo molta sort. Adéu.» Però el que no sabia el rei era que el cavaller Sant Jordi no havia lluitat mai amb cap bestiola i molt menys amb un drac ferotge, i que a més a ell no li agradaven les lluites ni ser cavaller. Era molt poruc i no li agradaven gens ni miques aquestes activitats. Però com el rei li havia dit que havia d'anar a buscar la seva filla, ho va intentar. «Oh! Mai hagués pensat que em trobaria un hort tan ben cuidat. De qui serà tot això?» «Baixaré del meu cavall. A veure... Oh! Què fan tots els soldats estirats al terra? I la princesa dormint a sota d'un pomer? Aquest drac ha de ser terrible. Què els hi haurà fet? Alguna cosa horrorosa.» «Hola! El drac! Ai! Benvingut a la meva cova. Ai!» I al final, el cavaller Sant Jordi, com era tan poruc, es va desmaiar a sobre d'un roser i el pobre drac ja no sabia què fer. Mentrestant, a Montblanc, el rei, que ja n'estava tip d'esperar, va dir: «Ja n'hi ha prou, jo mateix aniré a buscar el drac.» Va muntar el seu cavall i va marxar trotant cap a les muntanyes. Quan va entrar a la cova, no s'ho podia creure. Es va trobar tots els seus soldats adormits profundament. Però què està passant aquí? Què és això? I de cop i volta va veure la princesa intentant despertar el cavaller Sant Jordi, que s'havia adormit sobre un roser. I el drac, mare meva, el drac estava preparant una infusió. Però algú em pot explicar què està passant aquí? Va cridar el rei. Escolteu i mireu amb atenció. Veureu com els personatges cobren vida. La seva filla li va explicar que el drac era el millor cuiner que havia vist mai. I que els seus homes estaven fent la migdiada després d'un gran tiberi. El rei, llavors, ho va entendre tot i va manar als seus homes que des d'aquell dia es dediquessin a portar al drac els millors aliments de la comarca perquè els pogués cuinar i oferir al poble.
Així ho van fer, i la princesa, val a dir-ho, es va convertir en un excel·lent ajudant de cuina. I el cavaller Sant Jordi va viure tranquil i feliç per sempre més servint les taules de la Cova del Drac, el nou restaurant de Montblanc, on gent de tot el món s'aturava a degustar els excel·lents plats que s'hi servien. I recordeu, a vegades res és el que sembla. Hi ha moltes històries possibles. Feliç Sant Jordi!